No deixem el sector turístic perquè el proper divendres 2 de desembre la Ràpita serà el punt de trobada dels territoris de Cruïlla en matèria turística. La Mancomunitat de la Taula del Sénia organitza una jornada per posar en comú propostes turístiques que poden ser transversals als territoris del Sénia, com són les rutes a través d'oliveres mil·lenàries i la gestió dels parcs naturals. L'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, ha destacat la necessitat que les diferents destinacions del territori treballin conjuntament per complementar la seva oferta en lloc de competir entre elles. A més, en aquestes jornades s'escenificarà la nova bona entesa entre el govern valencià i el català. Els directors generals de les dues generalitats presentaran el conveni marc signat durant la cimera del 19 de setembre per desenvolupar productes turístics als territoris de Cruïlla. Que si des de lo més alt ja hi ha aquesta intenció de col·laborar i de fer coses conjuntes, doncs jo crec que això se traslladarà al territori. El més normal és que les relacions siguin bones i siguin positives i això permeti tirar endavant projectes conjunts. No era normal la relació que hi havia entre Catalunya i València fins fa uns mesos.